Bona tarda a tothom, alcaldes, president del Consell Comarcal, vicepresidents, consellers i regidors. Benvinguts a Torelló. Com sabeu, des d'aquest mes d'abril, l'empresa OnAigua del Consell Comarcal d'Osona ha començat a donar servei a un total de 25.000 habitants dels 6 municipis d'Osona, entre els quals hi ha Torelló i també Sant Vicenç de Torelló, El Brull, Sant Julià de Vilatorta, Balenyà i Sobremunt. És una fita molt important per la gestió pública i mancomunada de l'aigua a Osona, una fita que s'ha assolit després d'anys de treballar-hi i de vèncer molts obstacles. Per Torelló és un honor poder acollir aquesta presentació i posar-nos com a exemple del que representa que aquest model de gestió arribi a tots els carrers i places dels pobles que arrenquem aquesta empresa. Amb més de 15.000 habitants, Torelló és la tercera població en número d'habitants d'Osona i la més gran que delega el servei a OnAigua. Des de l'inici hem cregut en el projecte i hem aportat la nostra massa crítica per fer-lo viable. Independentment del pes, però, crec que puc parlar en nom de tots els alcaldes per dir que la celebració, la posada en marxa de l'empresa que fem avui, ho és també del convenciment que tenim tots que aquest model d'explotació és el més convenient per un recurs tan essencial com és el de l'aigua. Del convenciment que ens ha portat fins aquí i que ens ha de permetre mirar endavant per oferir un servei eficient i de qualitat a tots els ciutadans de les nostres poblacions. OnAigua, l'empresa que avui presentem públicament, gestiona l'abastament de l'aigua en baixa, és a dir, fa gestió i distribució de l'aigua potable dels dipòsits municipals als consumidors finals. A Torelló, aquesta funció, des de l'any 1989, la prestava Sorea, posteriorment sota el nom d'Akbar, amb un règim d'arrendament de serveis que ara hem substituït per la gestió pública a través d'OnAigua. La d'aigua en baixa és una de les fases del cicle de l'aigua, un cicle que el nostre Consell Comarcal és pioner i cal que ho posem en valor en gestionar-lo íntegrament de manera pública. Un cicle que és bo que fem conèixer a tots els ciutadans, per així prendre consciència de la importància d'aquest tipus de gestió en els serveis essencials. Torelló és un bon exemple per explicar-ho. A la confluència dels rius Ges i Ter tenim un dels punts de recollida d'aigua en alta i la potabilitzadora d'Osona Nord. Completen el model els pous propis i els dipòsits necessaris per distribuir l'aigua en baixa. Una aigua que un cop consumida tractem a la depuradora de Conanglell i tornem al riu. Fer que tot aquest circuit sigui el màxim d'eficient és un dels reptes que tenim com a administració i l'empresa que presentem avui l'eina per aconseguir-lo en la part de l'aigua en baixa. Completem aquest cicle i ho fem en línia amb tants altres municipis d'arreu que estan recuperant la gestió pública del servei per poder-lo gestionar d'una manera més transparent, eficient i orientada al bon servei i no al benefici econòmic. Convençuts, doncs, de la importància del moment, pel que representa com a pas endavant en la bona governança, ens satisfà molt que sigui a la nostra vila on s'escenifiqui aquesta aposta i es deixi constància de la suma de les voluntats d'aquests primers municipis que formem OnAigua com a model de cooperació en la gestió pública. Esperem que en siguem molt més i que puguem donar un bon futur a l'empresa i al projecte. Moltes gràcies. A continuació intervendrà el vicepresident primer del Consell Comarcal i president del Consell d'Administració d'OnAigua, Carles Banús. Bé, gràcies alcalde Marçal Ortuño, alcalde de Torelló, per acollir-nos aquí. Em sumo a totes les salutacions que has fet, per tant, doneu-vos també tots per saludats. Gràcies, com deia, per acollir-nos aquí en aquesta meravellosa sala. Estem molt ben situats i la veritat és que és important. Avui és un dia important i jo crec que és un dia molt esperat pel Consell Comarcal i segurament un dels dies més importants. Hi ha aquí molts presidents del Consell Comarcal. Jo crec que si posem a la mà 5 dies, un ha de ser aquest d'avui, la presentació pública d'OnAigua, perquè hem tingut un camí llarg, un camí complex, un camí també amb turbulències, però al final avui anunciem amb molt d'orgull de forma pública que OnAigua és tota una realitat.
I l'abril, com hem dit, com ha dit l'alcalde de Torelló, Onaigua ja va començar el servei d'abastament d'aigua en baixa, de clavegueram i de drenatge en aquests 6 municipis. Els tornem a repetir perquè jo crec que és important els que han apostat per començar amb aquesta empresa, i és important, Torelló, Balenyà, Sant Julià de Vilatorta, Sant Vicenç de Torelló, el Brull i Sobremunt. Van fent en el seu moment les delegacions al Consell Comarcal i a través d'Onaigua es fa aquesta gestió. I properament n'han de venir més. Concretament, i aquí també m'agrada treure una mica de pit, Tavèrnoles serà el proper a entrar a partir de l'1 de juliol, municipi del qual en soc alcalde, i hem també ja mantingut converses amb d'altres municipis que estan interessats a poder formar part també d'aquest grup de municipis amb aquesta gestió pública de l'aigua a través d'Onaigua. Aprofito també aquí que hi ha altres alcaldes i regidors representants de la comarca d'Osona, perquè Onaigua ha de ser un instrument més que posem com a Consell Comarcal a la disposició dels ajuntaments. És a dir, a partir d'ara jo crec que els ajuntaments tenen la possibilitat de fer gestió directa, directament amb ells, de continuar amb concessions o contractes de serveis, i ens apareix aquesta nova forma d'Onaigua com una empresa pública a nivell comarcal per fer aquesta gestió, com dèiem, mancomunada i també a través d'aquesta eficiència. Venim d'una història curta, Onaigua és curta, que hem de començar fa poc, però és molt intensa. Es va plantejar en el seu moment com un repte, hi ha molta feina darrere i molts esforços de gent. Podria enumerar-ne moltes, però jo crec 5 o 6 deixeu-me'ls enumerar i la resta, si no us enumero, disculpeu-me, però crec que hi ha molta gent implicada. I gent que avui és aquí present i per tant crec que val la pena. En Jordi Casals i en Jaume Colomer, que van ser consellers de l'aigua a l'anterior legislatura. S'han excusat l'Anna Seijas i en Manel Romans, Anna Seijas, gerent de l'anterior legislatura, i Manel Romans, vicepresident també encarregat d'aquesta àrea de l'aigua. I deixeu-me fer un esment, jo crec que 3 persones molt importants. En Joan Roca, com a impulsor polític l'anterior legislatura d'arrencar aquest repte, en Miquel Codina, com a impulsor tècnic, assessor i amb aquesta gran imatge, i crec que en Santi Vivet, alcalde de Torelló en l'anterior legislatura, va fer un paper molt important com a Torelló, com deies, Marçal, amb aquesta important musculatura que porta Torelló com a usuaris. En Santi Vivet en aquell moment es va llançar a la piscina, hi havia aigua, i avui Onaigua és una realitat també gràcies a aquesta musculatura que ens pot aportar en Santi Vivet. Sense desmereixer, repeteixo, el resta de municipis que van fer en el seu moment la delegació. Onaigua és això, un projecte col·lectiu i de comarca que neix d'una voluntat política i també d'una vocació de servei. Una vocació de servei dels ajuntaments cap a la ciutadania i del Consell Comarcal cap als ajuntaments. I aquesta vocació de servei és el que ens permet oferir aquesta gestió pública d'Onaigua. Ja el 2015, l'anterior legislatura, quan es va començar, ja es va preveure la creació d'aquest servei. Durant el 17 i el 18 es van fer les diferents comissions d'estudi en participació de tots els grups polítics del Consell Comarcal per veure quina era la millor fórmula de gestió per poder gestionar l'aigua en baixa. I tant és així que el 2018 es va acordar que seria en forma d'EPEL, entitat pública empresarial local, i el mateix 2018 ja es van aprovar els estatuts d'Onaigua. A partir d'aquí és quan hi van haver començat les primeres delegacions. El Brull va ser el primer municipi que va dir a tiro endavant amb aquesta delegació i a partir d'aquí engeguem. I a partir del 2019 també hi van haver diverses delegacions dels altres municipis. 2019, any d'eleccions, tot es para una mica, ja ho sabeu, els que esteu al món de la política, els anys d'eleccions s'acaben parant les coses, i és a partir del 2020 quan es constitueix el Consell d'Administració d'Onaigua, que és l'òrgan de gestió pròpia i de presa de decisions, i el 2021 es contracta la gerent, la Maria Planells, i s'admeten les noves delegacions que hi van acabar havent. Així, després d'algun altre entrebanc, el divendres, dia 1 d'abril del 2022, és quan va començar l'activitat Onaigua. Deixeu-me donar 4 xifres, només 4. La primera, Onaigua acaba donant servei a 11.400 abonats, 11.400 comptadors, ja siguin llars, ja siguin indústries, ja siguin instal·lacions agrícoles. Dona servei a aquests 25.000 habitants que dèiem sumant els 6 municipis, distribueix al llarg de l'any 2,11 hectòmetres cúbics, un hectòmetre cúbic és 100 metres per 100 metres per 100 metres, per tant jo crec que és difícil d'imaginar, però és molta quantitat d'aigua, i es preveu una facturació anual més o menys d'1,2 milions d'euros. Les 4 xifres que m'interessava donar, però crec que és important per veure una mica la magnitud que està prenent Onaigua aquí dintre la comarca d'Osona. Qui és Onaigua? Qui forma part d'Onaigua?
Jo crec que en aquesta part embrionària que hem parlat també hi ha una part molt important, que són els serveis tècnics del Consell Comarcal, que van començar a apostar i a treballar per definir com podia ser aquest servei i com es podia treballar. També els serveis jurídics, que hi ha una part important, ja sigui de part de secretaria i d'intervenció, que en el seu dia van estar assessorant el Consell Comarcal. On Aigua també hi ha un engranatge molt important, que és la gerència. Políticament som molt conscients que On Aigua ha de ser una empresa gerencial, és a dir, els que estem en aquests moments en responsabilitats polítiques al Consell Comarcal anirem passant, però la part de gerència és la que ha d'acabar portant tota aquesta part d'On Aigua. Les relacions amb els ajuntaments s'ha de fer a través de gerència, les relacions amb els consells comarcals i també amb les empreses que puguin prestar els diferents serveis. Per tant, la Maria Planells és aquest engranatge que ha de fer quadrar i que funcionar tot això. Sap que ens té sempre a la seva disposició, tant la part política com la part tècnica del Consell Comarcal, i entre tots hem d'intentar que aquesta empresa brilli i doni el servei que mereixen tots els usuaris. I finalment, On Aigua també és el personal propi. Tenim personal com en Manel, l'Eduard i la Marta, que és molt important avui que també puguin ser aquí, personal que tenen la seva expertesa i el seu coneixement de les xarxes i que han estat treballadors d'Agbar i ara per les subrogacions els tenim aquí a On Aigua, per tant són aquesta expertesa que tenim aquí, i també personal de nova incorporació que aquesta setmana ja està entrant a treballar amb On Aigua, que són els que acabaran prestant aquest tu a tu amb els usuaris. On Aigua, com us deia, regeix per un Consell d'Administració, que és el seu òrgan de govern. Tinc en aquests moments l'orgull de presidir-lo, i els diferents membres estan nomenats pel Consell Comarcal, pel ple del Consell Comarcal d'Osona. Tenim consellers de cadascun dels grups polítics, per tant, això tant sigui en govern com oposició, tenim representants dels ajuntaments i tenim també gent assessora. I aquí vull fer un incís, tot aquest personal que està al Consell d'Administració no rep cap tipus de retribució. Per tant, On Aigua està al servei de la ciutadania, no hi ha cap tipus de retribució per pertànyer als Consells d'Administració. On Aigua té uns valors molt clars, s'ha comentat també abans, una gestió de l'aigua amb eficiència i d'una manera propera. Eficiència perquè es fa d'una forma mancomunada, que és l'única manera que els municipis més petits poden participar i poden amb les mateixes garanties que els municipis més grans, i d'aquí la gran figura del Consell Comarcal. I d'una forma propera, perquè es fa a través d'una empresa comarcal, coneixent el territori, i també és la manera de poder arribar més ràpid. Per què neix On Aigua? On Aigua neix perquè molts municipis, molts ajuntaments necessitaven recuperar la confiança i la governança amb la gestió de l'aigua. Sempre he dit que a vegades és culpa dels propis ajuntaments que hem deixat de banda la gestió de l'aigua en aquestes concessionàries. Per tant, un cop volem recuperar aquesta governança, la millor manera és fer-ho d'aquesta manera pública, a través dels ajuntaments, delegar-ho al Consell Comarcal. I aquí és on posarem també tots els nostres esforços perquè aquesta governança i aquesta confiança retornin i tothom tingui clar com s'ha de gestionar l'aigua a nivell municipal o comarcal. Avui, no sé si l'atzar o el destí fa que els que estem aquí siguem les cares visibles d'On Aigua, però hi ha molta més gent a darrere que hi ha treballat de forma pública, de forma anònima, i a ells també se'ls deu que avui puguem fer aquest acte. Acabo només amb dues paraules. Enhorabona i gràcies per haver-ho fet possible a tots els que us heu involucrat d'una manera o altra. I ara sí, cedeixo la paraula a Ferran Teixidor, alcalde del Brull, que és, com us he comentat abans, va ser el primer municipi que va fer la delegació de la gestió d'aigua al Consell Comarcal, i ell parlarà una mica en nom de tots aquests alcaldes que han fet les diferents delegacions. Endavant, Ferran. Bé, bona tarda. Una mica el que deia en Carles, van ser el primer a fer la delegació, no sé qui ha dit que es va tirar a la piscina i hi havia aigua, al Brull encara no hi havia aigua quan ens hi vam tirar, va ser el Consell Comarcal, necessitava una encomana d'algú i van dir, bueno, nosaltres. El fet On Aigua ens dona, l'aigua sobretot és un bé escàs, és una cosa que el Carles Benús ara deia que abans els ajuntaments es preocupaven una mica de l'aigua. Era una cosa que obries l'aixeta i n'hi havia doll, no hi havia masses coses, però el canvi climàtic ens va donar sobretot que és un bé escàs, molt valuós, i si un dia hi ha algú que diu que hi haurà una tercera guerra mundial igual per l'aigua, amb l'Ucraïna no ho tenim tan clar, però l'aigua seria un bé que algun dia serà tan preuat que tindrem problemes. El fet de tenir una empresa pública de l'aigua ens garanteix un bon subministrament i una bona cura d'aquest bé escàs que és l'aigua.
Les empreses privades, tots fan el que podem, però les públiques, si alguna cosa en sabem, i alguna cosa que també he dit algun antecessor meu, és que el Consell d'Administració no cobra. Nosaltres estem aquí per donar servei a la població. No seria d'una altra manera anar creant estructures que seran creades moltes a tot el país i tot el món, per anar creant, no per donar servei, sinó per crear estructura. I aquesta és una estructura creada per donar servei a la comunitat. Parlem de 25.000 usuaris, 11.000 comptadors. Tot això és arribar a la població al tu a tu. Per tant, les empreses públiques com en aigua han de ser això. Necessitem crear-ne més, segurament, per altres serveis que ja els estem rebent, però els estem rebent d'alguna manera potser una mica, potser no tan transparent o una mica opaca del que hauríem de rebre. Quan es va crear aquesta fórmula, que no sé si l'ha dit el Marçal o en Carles, els municipis com el Brull o Sobremunt, ostres, se'ns va obrir un món de colors, perquè gestionar aigua en municipis petits molt extensos, Torelló és Torelló i Sant Julià és Sant Julià, i amb 34 quilòmetres de tuberia d'aigua que tenim al Brull, a Sant Julià donen aigua a no sé quants milers o quants centenars d'habitants. Per tant, és tot molt complex. El fet que sigui pública ens deixa tots a la mateixa, ens equipara en quant a servei, en quant a qualitat, en quant a gestió. Els treballadors, evidentment, al Brull tindran una mica més de feina que un altre municipi, que si se n'afegeix Folgueroles demà, tindrà més feina per l'extensió. Però seran treballadors públics, seran treballadors eficients, ens tindran sempre al nostre costat els alcaldes, alcaldesses que vagin venint entrant en aquest projecte, que crec que serà un continu i la gent ho anirà fent a mesura que les seves concessions vagin quedant obsoletes o fora ja de termini, aniran entrant, perquè segur, sense cap mena de dubte, és una aposta de futur, una aposta que la comarca d'Osona, com algú ha dit, pionera indiscutiblement, agrair. Jo ho vaig fer, em sembla, algun dia. Per exemple, jo recordo quan el que és actualment jo el gerent del Consell Comarcal, el conseller va dir aigua en públic, em vaig mirar i vaig dir, tio, què dius? Va semblar com flipant. Ja estem aquí, ha costat, sí, ha costat. Ha costat per coses que no tenen a veure amb la voluntat, però havia de costar perquè s'ha creat un bon projecte. No ha estat allò pim-pam, ens hi tirem a la piscina, com dèiem, i no hi ha aigua. Per tant, gràcies a tota la gent, com deia en Carles, perquè els alcaldes, alcaldesses i els que sempre hem cregut que havia de ser una gestió pública, el Consell Comarcal en aquest cas ens ha obert una mica, ens ha donat la llum, no ens l'ha obert, ens l'ha donada. Per tant, molta sort i molts anys podem gaudir d'aquesta empresa. Bé, primer de tot i per seguir aquest acte, us parlo des d'aquí doblement feliç. Per una banda, per haver aconseguit aquesta gran fita com a conseller delegat del cicle de l'aigua, gràcies a aquest equipàs que té el Consell Comarcal, que sense ells això no seria possible, i per altra banda, com a alcalde de Sant Vicenç de Torelló, que ha apostat fermament sempre per tenir una gestió pública de l'aigua i sobretot una gestió més democràtica de l'aigua, que és l'objectiu que hem tingut des de Sant Vicenç. És bo recordar que els plens municipals de cada ajuntament ha aprovat per unanimitat totes les delegacions on aigua. Per tant, crec que és una dada a remarcar perquè el consens polític en aquest sentit és i existeix. Seguint amb l'acte, perquè tota la resta de coses ja l'han dit, demanaré, sisplau, que m'acompanyin aquí el president del Consell Comarcal, el senyor Joan Carles Rodríguez, el president d'Onaigua, el senyor Carles Banús, i tots els representants que formen part del Consell d'Administració d'Onaigua. És important remarcar que, com han dit, que estem representats per tots els partits polítics de la comarca. Sisplau, heu de venir cap aquí, ja us ho explicaré. Llavors, Margarida Feliu, Jordi Casanova, Antoni Poyato, que ja el tenim aquí, Marçal Ortuño, en Ferran Teixidor, l'Arnau Basco, Miquel Codina i la Maria Planells, sisplau. També formes part del Consell, des del costat cap aquí. Tranquils, tot arribarà. Amb aquest acte d'avui hem volgut preparar una recreació de com l'engegada d'Onaigua aconseguim tancar la gestió mancomunada del cicle de l'aigua a Osona, des del Consell Comarcal. I ara, tots els membres del Consell d'Administració els hi proposaré un repte. Aviam si són capaços de reconèixer i encaixar totes les peces del trencaclosques que tenim aquí darrere i es posen d'acord de com fer-ho, que no sempre passa, i intenten encaixar aquestes peces fent un petit incís i jo, mentre faré un petit incís de què és el cicle de l'aigua pel Consell Comarcal. Sisplau, aquestes peces, si ho podeu muntar aquí. Què ho fem? Ho muntem allà o...? Aquí. Mentre ells van fent, no sé si tardaran molt,
S'ha de girar, Tot de Maria, també. La gerent de l'empresa. No haguem tardat tant, Perquè l'aigua arribi a cada veí i veïna dels nostres pobles, cal dur a terme un llarg procés que es coneix com el cicle de l'aigua. La gestió de l'aigua té diferents fases: la captació, la potabilització, la depuració i la distribució. Aquesta última, la distribució, és la que fa una aigua. Tanquem el cicle de l'aigua perquè el Consell Comarcal ja intervé des de fa anys, d'una pila d'anys, a través de les seves dues empreses, Aigües d'Osona i Depuradors d'Osona, en la gestió de la captació i potabilització i la depuració de les aigües residuals a la majoria de municipis de la comarca. Per tant, ara, amb la posada en marxa d'Ona Aigua, permet tancar aquest cicle integral de l'aigua, públicament des del Consell Comarcal d'Osona, tal com exemplifiquem els companys i companyes amb el muntatge d'aquest trencaclosques. Ona Aigua era la peça que faltava perquè el Consell Comarcal pugui realitzar tota la gestió i control de manera integral i mancomunada. Una fita que representa la culminació d'un llarg camí que ha recorregut el Consell Comarcal d'Osona i un pas de gegant per a la gestió pública de l'aigua a la comarca. Felicitats a totes i tots i un fort aplaudiment per a ells i elles que ens han representat el tancament d'aquest cicle de l'aigua. I una vegada configurat el trencaclosques, tancarà l'acte d'avui el president del Consell Comarcal, el senyor Joan Carles Rodríguez. Bé, gràcies a tothom. Bona tarda a totes les persones que ens acompanyeu. Gràcies a l'Ajuntament de Torelló, alcalde Marçal Ortuño, per acollir-nos aquí on habitualment celebreu els plens, aquí a Camp Parrilla de Torelló. Agrair-vos aquesta invitació de celebrar aquest acte tan important per Osona al municipi de Torelló. Feia molt temps que esperàvem aquest dia i ens agrada molt com a Consell Comarcal d'Osona compartir-lo amb tots vosaltres. I perdoneu-me, però no vull començar a esmentar noms, però moltes de les persones que avui esteu a aquesta sala sou persones de comarca. És així, sou persones de comarca i per tant veure-us aquí que ens acompanyeu ens fa molt goig. Perquè això no és només una celebració del Consell Comarcal d'Osona, també és una celebració de la comarca d'Osona, perquè Ona Aigua s'ha construït entre tots i per això la sentim tan nostra i volem, de fet, que la ciutadania de la comarca se la senti molt seva. Ona Aigua avui és una realitat, i ho hem de dir, pels nostres predecessors. I aquí cal un agraïment important a tots els consellers, conselleres de l'anterior mandat, perquè aquí hi va haver una aposta, hi va haver una visió important i aquesta visió ens porta avui aquí. Vau ser visionaris i vau entendre que crear aquesta empresa, aquest servei comarcal de subministrament d'aigua, era una aposta de present, però també era una aposta de futur. I que podria significar un gran servei pels ajuntaments de la comarca. I escolteu, aquí en teniu la prova és els ajuntaments que s'hi han volgut sumar d'entrada i que avui ja hem esmentat. I els consellers comarcals d'aquest mandat ens hem sumat, vam entomar el repte i l'hem continuat. I aquí m'agradaria donar molta importància a la continuïtat de les institucions i que els grans projectes moltes vegades no es fan en 4 anys, es fan en més de 4 anys. I per tant, d'alguna manera, per què el d'avui és un gran projecte? Perquè no ha començat en aquest mandat, sinó que té arrels en l'anterior i potser en l'anterior també. Vull dir que, és a dir, aquest és un gran projecte i per tant jo crec que en les persones que ens dediquem a la política ens agrada veure que realment hi ha projectes que sedimenten i que arriben per quedar-se i això és el que volem per Ona Aigua. A banda d'aquest compromís polític que jo crec que és molt important i fonamental i que el volíem esmentar, hi ha hagut una feina ingent per part del personal tècnic del Consell Comarcal d'Osona i aquí com a institució insistir que hem de treure pit, agrair-vos molt a les persones tècniques del Consell Comarcal que l'heu fet possible.
i els alcaldes i alcaldesses dels municipis que ja formen part d'Onaigua i que esperem que vagin venint i que en formin part més endavant, perquè sou els veritables protagonistes d'aquesta història i perquè jo crec que al final les alcaldesses, els alcaldes són conscients de la importància de que prestem aquest servei de forma mancomunada, unint esforços, i per tant al final s'acaben convertint en els principals impulsors i aliats del projecte que és Onaigua. I és que com a Consell Comarcal d'Osona hem de fer això, hem de donar sempre resposta a les alcaldies de la comarca i a les seves preocupacions. Per tant, com a Consell Comarcal recollim la iniciativa i tots junts jo crec que no hem parat fins a superar els entrebancs que hem tingut per finalment que aquest projecte esdevingui realitat. I ho diem, com a Consell Comarcal d'Osona, el nostre rol, jo crec que precisament el d'Osona és un Consell Comarcal que l'ha tingut sempre molt clar, que és donar servei als municipis, sumar esforços, coordinar projectes per poder oferir serveis amb la màxima qualitat i eficiència. I aquest servei comarcal d'aigua n'és un bon exemple, perquè ara ja Onaigua ja està portant l'aigua a les aixetes de les nostres llars i de les nostres empreses i dels nostres comerços, però és que a més, perquè a part de ja portar l'aigua ho fem amb una empresa 100% pública per poder oferir als ajuntaments la seguretat, el recolzament, la professionalitat necessària per gestionar de forma mancomunada un servei bàsic com és l'aigua. Amb Onaigua, nosaltres el que volem fer com a Consell Comarcal d'Osona és esdevenir un gestor de confiança pels ajuntaments, perquè els ajuntaments ens deleguin aquest servei. I els ajuntaments tenen l'oportunitat de delegar el servei a una empresa pública del territori que treballa en vocació de servei públic, i aquí ho haig de dir, i deixeu-m'ho dir, i sé que és potser complicat de mesurar les paraules i d'explicar-ho justament, però això ho fem en contraposició d'una empresa privada. I no tenim res en contra de les empreses privades, però sí que ho hem de dir, certes empreses privades cada vegada costa més de seguir la pista i de saber a qui donen resultat i de saber a quin grup d'accionistes o quin grup inversor capitalista en aquest món globalitzat a qui rendeix comptes. Escolteu, Onaigua ho tenim molt clar sempre a qui rendirà comptes, i és que rendirà comptes en el Consell Comarcal d'Osona, i el control del Consell Comarcal d'Osona és democràtic i el coneix tothom, perquè som nosaltres els que en cada legislatura n'ocupem els càrrecs de responsabilitat política, els últims que n'hem de donar compte. Per tant, en aquest sentit, deixeu-me parlar d'aquesta contraposició i deixeu-me fer un petit anunci que no està de més dir-ho. Escolteu, ho sabeu, Agbar ens ha posat molts problemes, hi ha hagut una litigiositat important en tot aquest temps i ens han posat moltes traves. En un model que més cap aquí ells ens han acabat acceptant, que és un model sòlid i que és un model jurídicament absolutament vàlid. La prova d'això, que avui podem anunciar que amb Agbar hi ha un acord per retirar els contenciosos que tenim. I penso que això és una bona notícia, que la podem donar avui aquí i que, per tant, també ens fa establir que puguem establir sinergies de col·laboració amb les empreses privades que actuen en l'àmbit de la gestió de l'aigua i que ho fan de forma eficient. I, per tant, fer-ho també amb Onaigua, doncs, escolteu, en això, i també que ens ajudin en aquesta transició, també és una bona notícia que podem donar també en els ajuntaments per també donar-los la tranquil·litat de que el tema judicial, a partir d'avui, ara mateix amb Agbar, queda aparcat, queda solucionat. I aquí també crec que això és important. Sí, és una bona notícia perquè clarament aquest model és una aposta de futur que no té marxa enrere.
Els municipis petits els podem, per tant, també garantir el servei. Un municipi que és més petit de la comarca costa a vegades aconseguir múscul tècnic, aconseguir la professionalitat necessària per gestionar un servei tan important i tan bàsic com és el de l'aigua. I això ho volem fer amb els ajuntaments petits perquè, fixeu-vos, ells també participen dels òrgans de decisió i els petits i els grans, els ajuntaments, tenen veu en els òrgans de govern d'Onaigua i seran coneixedors de primera mà de totes les accions i resultats que realitzi la companyia. Per tant, Onaigua s'acosta al territori, és del territori, és governada des de la comarca i per la comarca i busca ser propera al ciutadà. I aquest ja és un repte que hem plantejat. Hem de ser una empresa propera a les persones, als consumidors, hem d'oferir una atenció a la ciutadania de qualitat i el repte que tenim, també ho haig de dir, hem d'oferir un bon servei d'atenció al client, perquè en això veiem que, per què no, també ens agrada establir competència i Onaigua estem segurs que sabrà oferir una millor relació i atenció al client, millor que algunes de les empreses del sector. Per posar un exemple, ja tenim oficina aquí a Torelló, a la plaça de la Vila, on hem instal·lat aquesta aixeta i hem donat aquest tret de sortida abans de l'acte d'avui. Hem estrenat també pàgina web, ja tenim pàgina web i avui us ho hem de dir, és www.onaigua.cat, allà hi ha els telèfons d'atenció a la ciutadania, us la convidem a visitar, ja tenim evidentment també telèfon d'atenció 24 hores del servei i cada ajuntament, i això penso que també és un plus, volem establir una relació directa d'Onaigua amb els ajuntaments perquè els ajuntaments que ja tenen els seus canals també de comunicació, els seus butlletins i la manera d'arribar a la ciutadania, perquè en això els ajuntaments són experts, volem que Onaigua també s'entrellaci molt bé aquesta comunicació dels ajuntaments cap a la ciutadania. Parlava de municipis petits i és que Onaigua ha de ser reflex d'aquesta diversitat territorial que tenim a Osona i per tant jo crec que aquesta diversitat també ha sigut un motor pel naixement d'Onaigua per donar resposta a aquests municipis més petits de la comarca i que els pot costar més gestionar de forma directa. Ara ho fan de forma mancomunada amb el seu Consell Comarcal. I comparteixen aquests municipis, amb municipis més grans, comparteixen aquestes despeses d'estructura de la companyia i aquesta professionalitat, aquesta rigorositat tècnica per donar un servei tan important. Per tant, mireu, la nova empresa Onaigua dona servei des del municipi més petit d'Osona i el Lluçanès, el municipi del Lluçanès que és Sobremunt, aquí tenim el seu alcalde, i ja dona servei també a Sobremunt i també a Torelló, el tercer municipi de la comarca. Que ja d'entrada doni resposta a municipis amb realitats diferents però que formen part de la comarca d'Osona, doncs això clarament ja crec que és un encert i que diu molt d'aquesta aposta. I diguem-ho clar, ja ho ha dit el vicepresident, però s'ha de reiterar, l'aposta de Torelló, de l'Ajuntament de Torelló, l'alcalde Marçal Ortuño, això és molt important per nosaltres i si ajuntaments més grans també s'hi poden anar sumant, doncs en aquest sentit també serà una bona notícia i ja hi ha converses en aquest sentit. Estic segur que quan anem veient com evoluciona la companyia donarem confiança en aquest sentit i també podrem donar aquestes notícies. I és que la gestió pública de l'aigua a Osona i a Catalunya no té aturador. A dia d'avui, més de la meitat de municipis de la comarca, de fet el 52%, ja tenen una gestió pública de l'aigua, 26 municipis dels 50 que som. Això són dades de l'Associació de Municipis per l'Aigua Pública i aquests municipis, s'ha de dir, representen un 33% de la població. Per tant, encara ens queda camí per recórrer en aquest sentit d'intentar que municipis més grans també s'hi sumin. En la darrera dècada s'ha avançat molt en aquesta direcció. 26 municipis a Catalunya han recuperat la gestió directa de l'aigua i 5 d'ells a Osona. Ho tenim a Balenyà, Sant Vicenç de Torelló, Sant Joan de la Torta, aquests municipis que ara engeguem, altres com Sobremunt,
ho va fer el 2014 i llavors n'hi ha com el Brull que sempre ho han prestat de forma directa. Què ens fa únics? Què hauríem de destacar? Que la posada en marxa d'Onaigua no només és important per haver aconseguit el que diem aquí, una gestió eficient i propera de l'aigua, pública i mancomunada, sinó també perquè aquesta és una aposta valenta del Consell Comarcal amb segell propi usonenc. Som el primer Consell Comarcal de Catalunya, el primer Consell de Catalunya, que gestionem l'aigua en baixa de forma pública des d'un Consell Comarcal. I per tant, això passa a fer-nos únics en el Consell Comarcal d'Osona. La gestió pública de la part en baixa en altres comarques com el Maresme o com el Bages ja hi és, i és perquè habitualment la capital, en aquest sentit, ha creat una empresa i els municipis s'han anat sumant a l'empresa que pugui haver fet la capital de la comarca. Però no parteix del Consell Comarcal, sinó més aviat d'empreses públiques nascudes, com deia, a la capital. Altres consells comarcals gestionen el cicle de l'aigua a través d'empreses mixtes, però no n'hi ha cap altre que gestioni l'aigua en baixa de forma mancomunada i totalment pública des d'un Consell Comarcal. I això, a partir d'avui, podem dir que el d'Osona és l'únic que ho fa a Catalunya. Som pioners, per tant, això ens omple d'orgull i si podem servir de model a altres comarques, doncs encara estarem més satisfets perquè, escolta'm, haurem anat deixant petjada i senyal que les coses estaran sortint bé. Ho reitero, moltes gràcies a tothom per ser aquí. Ara donem aquest acte per acabat. No marxeu perquè de totes les persones que heu sigut protagonistes d'aquest naixement ens agradaria que passeu per aquí pel fotocol i fer-nos fotos conjuntes i en tot cas també dir-vos que tots els que heu vingut aquí de cadascun volem que tingueu un got d'Onaigua d'aquests reutilitzables, com és també el cicle de l'aigua, un got sostenible per poder brindar i celebrar ja que Onaigua des de l'1 d'abril ja arriba als nostres pobles i ciutats, als pobles i ciutats de la comarca d'Osona. Moltes gràcies.